sol espectacular, la neu a dalt molt bona i aquí baix, doncs bueno, es fa el que es pot. Però bé, molt bé, disfrutant molt. Un dia fantàstic, què més volem? Un sol fantàstic i la neu està molt bé. Perquè venim a esquiar gairebé cada dia i tenia moltes ganes. Sí, hem vingut per obrir temporada. La veritat és que per la poca neu que hem tingut precipitada estem disfrutant moltíssim. Tenim molta sort de poder gaudir de tot el desnivell obert. Estem encantats. M'està anant el dia superbé d'esquí. Gran dia d'esquí avui! Genial! Genial! Dels millors ponts del desembre dels que he anat a esquí, la veritat. Molt bona nit.